cantem la joia indefinida de veure el Sabadell entre els millors. Després d'uns anys de lluita decidida han assolit ressò nostres colors. El cel, la copa... Estem aquí, com tots sabeu, per una molt bona notícia, ara que és l'arribada del Carlos, una vegada més al club. A nivell general, valorar molt positivament el mercat d'hivern. A nivell particular del Carlos, evidentment, com de tots he sabut, agrair infinitament la paciència que ha tingut, les ganes que ha tingut, la implicació que ha demostrat, el compromís, etc, etc, etc. A partir d'aquí, pues, que doni el resultat que tots coneixem i que tots esperem, i que sigui una peça més de les fonamentals per tirar la situació endavant. Confiava, no? Confiava en el fet de que tant Sabadell com Espanyol es posessin d'acord, no? En aquest aspecte he d'agrair, no, l'esforç que ha realitzat el Sabadell, perquè bueno, sé que ha sigut un esforç enorme, i per aquest aspecte jo estava bastant tranquil, perquè sabia que al final, doncs, confiava en que es pogués fer. És una mica tot, no? El fet de conèixer els companys, de conèixer el cos tècnic, de conèixer la directiva, d'aquesta connexió amb l'afició, no? que és molt especial, no? El fet d'estar a l'Espanyol i rebre constantment missatges de la gent arlequinada, no? Missatges de recolzament, missatges, doncs, mostrant-te aquest carinyo fa que tinguis ganes de tornar a jugar aquí. Hi havia altres equips, no? Que, bueno, des d'aquí agrair, no? Perquè, bueno, sempre que s'interessen equips per tu, doncs, és bonic i està bé, no? Però, bueno, jo vaig donar la meva paraula, no? I el meu pensament ho vaig transmetre així a l'Espanyol, del fet de que si sortia cedit seria aquí només, bueno, perquè considero que en cap lloc vaig i estaré millor, no? I crec que, bueno, era la millor opció, no? Per tot, pel fet dels companys, de la gent, de l'afició, no? Que m'ha mostrat, doncs, el carinyo aquest que necessitava, i per això, doncs, com et dic, sempre vaig veure el Sabadell com la primera opció. Bueno, partit especial per ser el primer, no? Després de la tornada, Barça B o qui sigui, tant me fa, no? Partit especial per bueno, per ser el primer aquí, a la Creu Alta, davant l'afició, moltíssimes ganes. Com he dit, d'equips interessats, no? Era un d'ells, els clubs, doncs, pel que sigui, no es van posar d'acord i ja està, no? En aquest fet jo tampoc he d'entrar molt, no? Perquè són els clubs els que decideixen i res més. Bé, la veritat és que aquests dos entrenaments m'he vist millor del que esperava, no? Però bueno, això crec que serà qüestió de dies, no? El fet de tornar a agafar el ritme. Vinc amb ganes, amb il·lusió, i crec que això sobrepassa tot, no? I crec que estaré bé i a punt. Jo vinc per les dues parts, no? Primer per ajudar el club, no? Per ajudar a tirar cap endavant, i després a la personal per créixer i per demostrar a l'Espanyol, doncs, que tinc nivell per estar a la plantilla i per tenir minuts l'any que ve. Bueno, jo crec que una mica reflectint la situació l'any passat, no? Tenim un partit que, bueno, es maig molt, no? I, bueno, confio que si aconseguim altres punts aquest cap de setmana, doncs l'equip pot fer bon paper, no? Ara, reforços d'hivern, veig l'equip amb ganes, il·lusionat. Crec que si tots junts, amb l'afició, ens unim, jo crec que podem tirar l'equip de mani i, per què no, doncs, aconseguir punts i estar una mica més a dalt. I crec d'on ens mereixem, que és fora del descens, i, bueno, després intentar fer el millor paper possible. Estamos en ello, estamos intentando traer a un jugador más. Yo creo que las negociaciones están bien y espero que en las próximas horas podamos tener noticias. Es difícil porque la economía nuestra es la que es, y bueno, el jugador quiere venir, y bueno, y el club en este caso, pues cada vez las posturas están más cercanas. ¿Sería David Costa o es otro jugador? Sí, estamos intentando traer a David. Es difícil porque, como comentaba ahora también, la economía nuestra es muy complicada, muy difícil. Yo le quiero agradecer también a Claire el esfuerzo que ha hecho por venir aquí, porque sin él era imposible que estuviese aquí hoy con nosotros. Evidentemente al Español y a su director deportivo, a Óscar, porque bueno, ellos también, sobre todo Óscar, ve con muy buenos ojos el que Claire siga creciendo aquí. Y al final, pues el Español ha tenido que poner mucho de su parte para que el jugador esté aquí hoy con nosotros, ¿no? Entonces, claro, ha habido días que lo veía complicado. El hecho de que el jugador, bueno, tuviese las ganas que ha tenido y que ha mostrado en venir aquí en cada momento, bueno, te daba tranquilidad, pero claro, ha sido un mes muy intenso.
eran los jugadores que queríamos en cada momento. A mí el 1 de diciembre hubiese dicho que era imposible conseguir estos jugadores. Todos han puesto muchísimo de su parte por venir aquí. A lo mejor es que las cosas no las estamos haciendo tan mal, ¿no? Porque cuando jugadores de este nivel quieren venir aquí apostando fuerte, como en el caso de Carlos, el de Aníbal, incluso Benja, o ahora pasa con David igual, bueno, pues muy contento, porque entiendo que tenemos una plantilla más que notable, una plantilla buena. Es verdad que tenemos un déficit importante de puntos, pero yo estoy convencido que lo vamos a sacar. Su representante y el jugador saben lo que pensamos. Y bueno, y habrá que esperar hasta última hora. Hay muchos equipos que me han preguntado por su situación, bastantes. Equipos buenos, entiendo. Y bueno, una decisión que ahora mismo depende del jugador. Un jugador más. Si se queda, él tiene contrato. Es buen chaval, entrena bien. No es un chaval ni mucho menos conflictivo. No creo que nos tenga por qué dar problemas. Nosotros es un tema que él me viene a mí la semana pasada, es un tema personal, es un tema suyo personal, creo que importante. Y bueno, es un jugador que venía jugando, que quizá no con el nivel que todos esperábamos, pero que sí que venía jugando partidos, un jugador que entraba en convocatoria, que tenía sus minutos. Y bueno, y él me comenta a mí una cuestión personal, difícil. Y bueno, nosotros necesitamos dar una salida para poder incorporar a Clerc. Lo hablamos con el Consejo de Administración, con la directiva, y entendemos que le tenemos que facilitar la salida a este Aridai, y en este caso pues nos viene bien para poder traer a Carlos. Cantem la joia indefinida de veure el Sabadell entre els millors. Després d'uns anys de lluita decidida.